Molt bé. Doncs molt bon dia a tothom i molt especialment al president del Barça, Joan Laporta. Molt benvingut aquí al Saló de Cent, a la casa de tothom i, per tant, també de l'emblemàtic Barça, tan estimat en la nostra ciutat. Donem també la benvinguda als membres de la Junta Directiva que l'acompanyen, a l'Helena Fort, vicepresidenta institucional del club, i al Jordi Llaurador, directiu responsable de l'Espai Barça. Benvinguts, i a tot l'equip que l'acompanya. Ens acompanyen també el primer tinent d'alcalde, la tinenta d'alcaldia d'Urbanisme, Janet Sans, altres regidors de govern, regidors i regidores dels grups municipals que ens acompanyeu. I donar-vos a tots la benvinguda en aquesta roda de premsa tan esperada. Feia dies que ens anàveu preguntant quan es concretaria l'inici de les obres de l'Espai Barça. I finalment, doncs, avui podem presentar un molt bon acord, per al club, per al Barça, però un bon acord també per la ciutat de Barcelona, un acord que ha estat molt ben treballat i vull agrair la feina dels equips tècnics de les dues institucions que han treballat colze a colze i amb molta sintonia. I, per tant, és un acord molt satisfactori, com dic, no només pel Barça, sinó per la ciutat i pel conjunt del país. Avui, concretament, la comissió de govern ens hem reunit aquest matí i hem aprovat ja la llicència per la remodelació del Camp Nou. I amb aquesta llicència, per tant, el Futbol Club Barcelona ja pot començar les seves obres. De fet, està previst que quan acabi l'actual temporada esportiva, al mes de juny, doncs ja puguin començar algunes de les obres de remodelació. Evidentment, de l'execució d'aquestes obres serà el president del club qui donarà les explicacions, però jo sí que com a alcaldessa vull destacar que suposaran una gran millora per la ciutat. De fet, deixeu-me posar en valor que aquest gran acord ja ve del mandat anterior i que era un tema pendent de ciutat des de feia molts anys enrere, abans ho recordàvem, no? Des del 2004 com a mínim anava cuejant la necessitat de fer un acord per la remodelació d'aquest equipament de primer nivell de la nostra ciutat. I havia estat molt difícil reunir consensos i va ser en el mandat anterior on vull agrair molt especialment la feina de la Janet Sans, que des d'Urbanisme va liderar el diàleg amb el conjunt dels grups municipals, amb el club, amb el Barça i amb els veïns i les veïnes que hi tenien molt a dir. I finalment, doncs, agrair a tots els grups municipals perquè va ser un consens molt ampli, pràcticament unanimitat, que va permetre aprovar aquest projecte de ciutat tan esperat durant tants anys. Aquest acord, per què dic que és molt positiu? Ja ho hem explicat en el mandat anterior, però ho vull tornar a posar en valor, que és molt positiu, com dic, no només pel Barça, sinó per la ciutat, perquè ens permet, entre d'altres coses, guanyar més espai públic, perquè obre el recinte molt més als veïns i les veïnes, directament de les Corts i del conjunt de la ciutat, perquè significa renovar més de 110.000 metres quadrats a càrrec del club per guanyar un nou espai ciutadà de qualitat, perquè a part generarà més zones verdes, que és una de les prioritats de totes les nostres transformacions urbanes, i augmentarà també els carrils bici, entre d'altres millores. Per tant, estem parlant de moltes millores que, a més, ara, en el diàleg que hem tingut amb la Junta recent, encara hem millorat més, no?, amb noves propostes d'adequació i actualització que se'ns va fer des de la nova Junta Directiva i que des de l'Ajuntament vam veure com a molt positius. I, per tant, amb aquesta voluntat que ens va expressar la Junta i que des de l'Ajuntament vam veure com a molt positiva, doncs també es treballarà en alguns canvis del projecte anterior inicial i ja estem treballant per fer-los possibles. Aquestes millores no són canvis estructurals, per tant no s'ha de canviar res del planejament, que era un dels dubtes que sé que hi havia a nivell de mitjans de comunicació. Ara s'haurà de treballar en les properes setmanes, però és una qüestió més de detalls, d'acabats, i que signifiquen millores substantives també amb el que són objectius de ciutat. I, per tant, també ho valorem com a Ajuntament de Barcelona com a positius, aquests canvis, perquè són millores en temes de sostenibilitat, en temes d'innovació, en temes de tecnologia, d'accessibilitat, i, per tant, doncs, uns canvis que segurament explicarà amb més detall el president, però que són positius, per exemple, doncs, la instal·lació de 18.000 metres quadrats de plaques fotovoltaiques a la nova coberta. Per tant, són canvis que, com dic, valorem molt positivament des de l'Ajuntament i ja estan treballant els equips tècnics perquè aquests canvis es puguin materialitzar amb una petita addenda o modificació de la llicència que avui ja ha estat aprovada. Però avui el que s'ha aprovat és l'important, el gruix, que és la llicència d'aquesta reforma estructural del conjunt de l'Espai Barça. I, per tant, l'Ajuntament i el club ja estem treballant
per fer efectiu el que també haurà de ser el trasllat, que és l'altra gran pregunta que segurament tindreu els mitjans de comunicació. Com us deia, aquest juny, amb la llicència que avui hem aprovat, ja poden començar les obres de reforma en el recinte, però, evidentment, encara hem de treballar en els detalls del que serà el gruix del canvi, que serà el trasllat en la temporada 23-24 a l'estadi Lluís Companys de Montjuïc. No? Serà en el 23-24 que es farà aquest trasllat a l'estadi i, per tant, hem de treballar també en les properes setmanes per acabar de tancar les condicions d'aquest trasllat, els detalls, les intervencions d'adequació que s'hagin de fer i també com ens corresponsabilitzem amb el club amb temes de mobilitat, accessibilitat, seguretat que s'hauran de treballar en aquest trasllat. Però això ja ho acabarem d'ultimar i ja ho comunicarem més endavant. Avui, com dic, el que celebrem és aquest gran acord pel Barça, aquest gran acord per la ciutat de Barcelona, de que finalment aquesta transformació de l'espai Barça per fer un espai més ciutadà, més sostenible, més verd, més agradable i un millor estadi a l'alçada d'un club de primer nivell que fa d'ambaixador de la nostra ciutat arreu del món, i això ens omple d'orgull, aquesta col·laboració finalment avui es materialitza amb aquesta llicència ja aprovada a la comissió de govern, i agrair a tothom que ho ha fet possible, agrair la feina de tots els equips tècnics, la voluntat política institucional de les dues institucions, l'acord i el consens de tots els grups municipals que finalment permeten que una de les grans transformacions esperades a la nostra ciutat finalment comenci a partir d'aquest mes de juny. I sense més, li dono la paraula al president que ens acompanya, donant-li la sincera benvinguda. Moltíssimes gràcies, alcaldessa Colau. Excel·lentíssima alcaldessa, tinent alcalde, regidors, regidores, companys de junta directiva, membres de l'equip de l'Espai Barça que sou aquí, companys dels mitjans de comunicació. Bé, en primer lloc, gràcies, alcaldessa. Gràcies, Barcelona. A veure, el Barça té, com ho diríem, això, no? És un club que té l'honor de portar el nom de Barcelona des dels nostres orígens. Tenim una relació amb la ciutat històrica i sentimental. Ho has dit molt bé, alcaldessa, t'estava escoltant molt atentament perquè era molt bonica la música que sonava de les teves paraules. I bé, realment, aquesta relació que tenim avui, culmina amb una història, amb una llarga història, no?, que va començar el 2004, va començar el 2004 amb allò que deien del Barça 2000 i després va continuar, en fi, és un llarg recorregut, però finalment l'Ajuntament de Barcelona ha atorgat la llicència perquè puguem fer les obres de l'Espai Barça. Començarem aquest juny a fer les obres de remodelació de l'estadi. Sabeu que l'estadi és l'epicentre del que és l'Espai Barça i, home, hi podem dir amb tot orgull, orgull de ciutat i orgull de club, que serà l'espai esportiu i d'entreteniment més gran, innovador i, jo diria, atractiu, que es fa dins d'una ciutat i, a més, en una ciutat com Barcelona, que és una referència mundial, no? Aleshores, això dins de la indústria de l'esport i de l'entreteniment serem referència, però també, com ha dit l'alcaldessa, serem referència amb el que és un espectacle pels nostres socis, una experiència pels nostres socis, pels espectadors, per als ciutadans de Barcelona, pels barcelonins i especialment per als veïns i veïnes de les Corts, i serem una referència amb sostenibilitat, com has dit, amb innovació, amb accessibilitat, amb tecnologia. Obres que farem, el primer que farem serà, començarem el juny del 2022 fins al juny del 2023, el que farem serà obres a la primera i segona graderia, també farem obres d'àmbit tecnològic, també referents a l'entorn de l'estadi i pel que fa a l'urbanització exterior. Les de la primera i segona graderia, el que tenim previst fer, alcaldessa, és l'enderrocament del que és una estructura addicional que hi ha en el Gol Sud, allà on avui tenim el centre mèdic, va ubicat allà i
Això farem a l'enderrocament. També farem obres de restauració i ho comentàvem ara quan ens vèiem, no? Que seran les que es veuran potser menys exteriorment, que seran les obres del que és la restauració, l'anticarbonització i la impermeabilització de les graderies. També farem acabats estructurals dins de les graderies i el que és la millora i la renovació dels sistemes de retransmissió. Això seran les obres que farem internes dins l'estadi. De caràcter tecnològic, el que farem seran les noves connexions amb els de telecomunicacions. També farem un trasllat del centre de dades, de telecomunicacions també, i el que farem també creem una sala nova de registre d'infraestructures de telecomunicacions interna. I a més, també el que fem és el que és això, no? Aquesta nova sala de registre. També fem obres en l'entorn de l'estadi, com és obres de contenció de l'aparcament que tenim al lateral i el que fa referència també a fem un nou magatzem central intel·ligent i aquest també el farem durant aquest període. També posem un punt d'informació pels socis de com va tot el projecte i també servirà de comercialització d'aquest projecte i referent a fem accions també a l'entorn de l'estadi referents al que és el trasplantament i acondicionament de l'arbrat. Pel que fa a les tasques que fan referència al pla, a la modificació del Pla General Metropolità, que ja està en curs, el que farem serà obres d'urbanització, que ja ho feia referència, del carrer Menéndez Pelayo, i també iniciarem els tràmits i els treballs d'enderrocament d'aquest edifici que tenim a Travessera, que li diem el Picadero, que l'haurem d'enderrocar. Dit això, aquestes serien les obres del primer any. Sí que és cert que hi ha hagut un canvi en el plànning d'execució de les obres. Davant del que ha succeït amb la guerra d'Ucraïna i especialment pel que ha afectat això a l'alça dels preus dels materials i el seu abastament, el que vam decidir era, per un criteri diríem de prudència i per tal de minimitzar riscos, i de protegir els ingressos que podem tenir la propera temporada amb un aforament al 100% pràcticament, el que hem decidit és que l'enderrocament de la tercera graderia es faci quan anem a Montjuïc, que té més lògica, perquè quan anem a Montjuïc es podran fer el gruix de les obres, que seria l'enderrocament de la tercera graderia, la seva construcció i també la coberta. I el no haver-hi... Sí, i al no haver-hi assistència d'espectadors, això es podrà fer molt més ràpid i accelerarem el ritme de les obres. Aquest canvi en l'execució, el que sí que la veritat és que pensem que no afectarà el calendari de les obres. Com a molt es podria endarrerir, segons els tècnics, un trimestre o màxim dos. Aleshores, què vol dir? Que la 22-23 fem les obres aquelles que he comentat. A més, serà compatible amb un aforament de pràcticament el 100%. La 23-24 ens n'anem a Montjuïc. I la 24-25 tornem a l'estadi i hi haurà una compatibilitat entre l'activitat esportiva i el que és un aforament al voltant, preveiem, del 50%. I la 25-26 ja es culminarien les obres. Aquí també dir-vos que ho ha comentat l'alcaldessa, el que farem serà presentar en breu, sembla que estem parlant d'un termini de setmanes, presentarem la modificació definitiva al projecte. Això, com bé ha dit també l'alcaldessa, ha sigut un treball conjunt entre l'equip tècnic de l'Ajuntament i l'equip de l'Espai Barça del Barça, que ja ho vam dir, alcaldessa, l'última compareixença que vam fer aquí fa un any, que faríem aquesta millora. I la millora va referida a la sostenibilitat, a la innovació, a la tecnologia i a l'accessibilitat, com deies. I sobretot que
maximitzarà el que és el potencial econòmic de totes aquestes actuacions i també, per nosaltres molt important, que minimitzarà les afectacions que es produïen als socis i sòcies abonats en l'anterior projecte, que s'havien de traslladar d'una grada a una altra i això creava certa incomoditat. I aquest tema també l'hem resolt. El que sí que volem, i això és voluntat de l'Ajuntament i també del Barça, aquí s'ha treballat molt des de la tinent d'alcalde amb aquests temes, com has fet referència a la Janet, home, volem que l'ADN de l'Espai Barça sigui sostenible i que el nou Camp Nou sigui una referència en aquest àmbit. Tot aquest replantejament es fa i tindrà, estem convençuts, un impacte positiu directe en el medi ambient i, a més, doncs, tindrà l'objectiu de reduir l'empremta ecològica del Barça i, sobretot, també el que és l'impuls a l'economia circular i el que fa referència també a potenciar la biodiversitat de la zona. No? El que sí que farem serà doncs, potenciar al màxim el que és la mobilitat sostenible. Doncs farem també que això penso que és molt important, que s'arribi a l'estadi amb transport públic i que s'afavoreixi la mobilitat elèctrica. De fet, el 60% dels pàrquings nous que fem em sembla que estan electrificats tots i bé, en aquest sentit doncs, també hi haurà espais designats per bicicletes i per vehicles de mobilitat personal privada. Dit això, també estem amb les millores potenciant l'estalvi i l'eficiència energètica. I ho has dit també molt bé, els 18.000 metres quadrats de plaques fotovoltaiques que s'instal·laran a la coberta, que bé, té a generar electricitat equivalent, diuen, a 600 habitatges de l'Eixample, i també doncs, a l'aprofitament del que és l'energia verda que tenim al subsol, que això també ens reduirà el consum del que és la calefacció i la refrigeració. També muntem un sistema geotèrmic i una distribució de calefacció i refrigeració global, m'he assabentat avui que es diu District Heating and Cooling, i que això també ens reduirà la factura d'electricitat. També farem un aprofitament o una reutilització de les aigües que s'acumulen a la coberta i també una curiositat és que això ens servirà per regar 10 cops l'any tota la vegetació del futur campus Barça. Referent al tema de la biodiversitat, dir-te que ja s'està protegint la fauna de la zona i, a més, hem incrementat un 15% la massa forestal de la zona. Les millores en tecnologia van referides, alcaldessa, al que és doncs, optimitzar al màxim, treure el màxim rendiment de la tecnologia 5G i també el que tenim previst, posar una pantalla d'aquestes 360 i aplicar doncs, les últimes diguem-ne, novetats en tecnologia. Ja et dic, serà el més gran, el més innovador, el més sostenible i molt atractiu. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, president, perquè efectivament no, crec que avui celebrem que s'ha aprovat la llicència per la reforma estructural de l'Espai Barça, que és una cosa per la que veníem treballant des de feia anys, però estem celebrant també que hem fet un pas més, que hem sabut actualitzar-nos i que avui que Barcelona és un referent mundial en polítiques de sostenibilitat i en innovació tecnològica, doncs un dels equipaments més internacionals i més emblemàtics de la ciutat, com és el Barça, també serà referent en sostenibilitat i en innovació tecnològica. I crec que això també és una cosa molt positiva que ens alinea encara més no, amb el model i amb els objectius de ciutat. Així que agraïm molt aquests esforços darrers no, per fer aquestes últimes actualitzacions del projecte. I no sé si ara ja obriríem, si teniu preguntes dels mitjans de comunicació, en tenim. Aviso, per ser correcte, que ensenyarem el que presentem avui aquí, que és la llicència, l'Espai Barça, i que no obrirem a altres qüestions ni esportives ni d'altres temes de l'Ajuntament. Vale? Ensenyarem el que és la roda de premsa institucional del que avui presentem, que és prou important perquè avui ensenyem en aquest tema. Endavant. Sí.
Aquí, Laia Tudel, de TV3. Una pregunta per l'alcaldessa. No sé si tenen prevista una data perquè tot aquest espai verd que s'està creant al voltant de l'espai Barça i espai públic estigui obert ja als veïns. I en tinc una altra pel president. La faig ara o m'espero? M'espero. Bueno, com vulgueu. Sí, fes-la sí? Ja, jo diria. Doncs pel president ha parlat d'aquest canvi amb aquest enderrocament de la tercera graderia que serà la temporada de Montjuïc. Això vol dir que de cara a la temporada que ve ha dit que pràcticament la capacitat serà del 100%. No sé si pot concretar una miqueta més i si hi ha alguna afectació més de cara al soci o sòcia més immediata per la temporada que ve. Jo pels detalls d'execució li demanaria a la tinent d'alcaldia Janet Sanz, que és la que porta tota la negociació de la llicència i la planificació urbanística, si vol donar els detalls. Perquè... Sí, gràcies, alcaldessa, president. Respecte al desenvolupament de tot el pla, nosaltres ara estem focalitzats a poder tenir, no, aquesta primera actuació, que és precisament tirar endavant, no, aquesta remodelació del Camp Nou, que hi ha un aspecte també important que s'ha explicat per sobre, però que jo vull destacar precisament per fer evident, no, aquesta pregunta que fèieu sobre l'espai verd. L'espai Barça planteja un espai obert a la ciutadania, no? I tot un espai que és una plaça que volem que sigui del barri, del districte, de la ciutat, al voltant del que és el propi camp, no? Aleshores, una de les qüestions importants és que amb una d'aquestes modificacions que estem treballant respecte al projecte, no, constructiu, és que l'aparcament que s'ha situava sota la plaça, ara estarà sota la primera corona de tot el que és el camp i l'estadi. Això què ens permet? Ens permet clarament fer verd, que la plaça no sigui dura, que la plaça no sigui grisa, que sigui un espai verd de primer ordre del barri i del districte, no? Per tant, aquesta és una de les qüestions que sense fer tot aquest treball no podríem començar a dissenyar, no? I en paral·lel, què estem fent? Ho ha comentat molt bé el president, estem ja, no, en fase de l'enderrocament del que és l'antic club de l'edifici del Picadero, però també amb la reurbanització que començarà en les properes setmanes del carrer Menéndez i Pelayo. Per tant, són actuacions que ja estan en marxa i que, evidentment, amb la posada en acció de totes les obres de remodelació del camp, que són aquest any i mig, dos anys màxim, ens permetrà activar més de 100.000 metres, 111.000 metres quadrats, que implica tot aquest espai de transformació tan important per la ciutat. Sí, respecte a les afectacions de la temporada 22-23, pràcticament serà el 100% de l'aforament. Tenim previst, doncs, per protegir el nostre compte d'explotació en aquest cas, i perquè entenem que és la millor decisió seguint criteris de prudència i minimització de riscos, el que farem és això, i les incomoditats que poden haver-hi pels socis venen derivades de les obres que té definit, aquestes de la primera i segona graderia, les obres d'acabats estructurals, però en principi no té per què afectar en gran mesura els socis i sòcies abonats, perquè ja et dic que es mantindrà la tercera graderia, que era el gruix de l'obra, era la destrucció de la tercera graderia, la demolició de la tercera graderia i construir una de nova, juntament amb la coberta. Això, doncs, no passarà la temporada que ve, passarà la temporada 23-24, que anirem a Montjuïc. I per tant, doncs, l'any que ve, en principi, es preveu pràcticament el 100% d'aforament, i et dic pràcticament perquè potser aquestes obres estructurals poden afectar en moments puntuals mínimament. Hi ha una altra pregunta allà, no? Sí. Bon dia. Laura Aparicio, Barça TV. Una pregunta per l'alcaldessa, una altra pel president, si em permeten. Alcaldessa, com aquest nou estadi, aquest espai Barça, com pot millorar el dia a dia dels barcelonins i si suposarà un salt qualitatiu també a nivell econòmic per a la ciutat? I per al president Joan Laporta, preguntar el 2026, estarem davant el millor estadi del món? Gràcies. Doncs gràcies. Efectivament, pensem que el nou estadi del Barça serà un guany, no només pel Barça, sinó serà un guany molt important per la ciutat, a molts nivells. Serà positiu per la ciutat de Barcelona i pels seus veïns i veïnes, perquè guanyarem més espai ciutadà de qualitat, més verd, a part d'un molt bon equipament, no?, que serà més bonic i més modern i més emblemàtic que mai, i evidentment també, doncs, amb el factor de tractor econòmic que actualment és el Barça, la ciutat, no?, i que
i que porta tants visitants, per exemple, és dels museus més visitants de la nostra ciutat, doncs evidentment reforçar aquest equipament, modernitzar-lo, convertir-lo en un referent de sostenibilitat serà també molt positiu per la imatge de la ciutat i per la nostra capacitat d'atracció turística, sense cap mena de dubte. Sí, serà el millor estadi del món, a la millor ciutat del món i al millor país del món. Molt bé. Ho has posat fàcil. No estava previst, eh? No estava previst. Hola, president. Víctor Martí, d'Agència FES, una pregunta per vostè. Jo volia saber com està la situació de tot el referent al finançament de l'Espai Barça, si com estan les negociacions amb l'entitat de crèdit que ha de donar el crèdit i que es va aprovar en el referèndum, i en aquest sentit, si el canvi en el calendari ha provocat algun, i també amb el referent a la guerra d'Ucraïna, ha provocat algun canvi també en les condicions d'aquest finançament. Gràcies. No, la veritat és que el finançament va a bon ritme, segons el previst. Nosaltres ja vam dir que tancaríem l'operació de finançament més favorable al Barça. Amb Goldman Sachs estem treballant molt bé. Ara, al mes de maig, ja li de l'alcaldessa que venen els inversors. La veritat és que tot va bé. Tenim els diners per iniciar les obres amb aquest crèdit pont que tenim de 180 milions d'euros amb Goldman. Ens estan comunicant doncs, que hi ha cada cop més interessats en fer o participar en aquesta obra. Han entrat dues companyies més en el pool d'inversors i realment estem satisfets de com va. Ja sabeu que tenim l'autorització per referèndum d'aquest fins a 1.500 milions d'euros que costaria tot el que és a l'Espai Barça i que va ser ratificat per l'Assemblea del 17 i 23 d'octubre. I en aquest sentit doncs, estem satisfets, les previsions són bones. Sabeu doncs, que pel repagament d'aquest finançament tenim previst fer-ho amb els ingressos addicionals que generi a l'Espai Barça un cop construït. Per tant, tenim 5 anys de gràcia. És un període de 35 anys, dels quals 5 són de gràcia, de construcció. I quan estigui construït començarem a tornar aquest finançament. Per tant, la situació actual és molt bona i les perspectives també. Hola, president, bon dia. Soc el Joan Tejedor de la cadena SER. Un parell de qüestions sobre això del finançament. És a dir, és possible que comencin les obres sense que estigui tancat el finançament? I l'altre, el que ha comentat de la tercera graderia, que diu que en principi aquest canvi de plans no ha d'afectar el calendari, ha dit com a molt un trimestre o dos. Això què vol dir? Que si s'allarga un trimestre o dos estaran mig any més a Montjuïc? No. Seria... a veure, el que està previst avui per avui és que a Montjuïc anem una temporada. Que seria de juny del 23 a juny del 24. Si s'ha d'allargar una mica més aquell estiu, pot ser. Pot ser que en aquell període no tornéssim a l'estadi fins que no comença la Lliga, que seria el setembre del 24. Això seria, si aquest canvi en l'execució de les obres, que representa el fer la tercera graderia el juny del 23, doncs pogués enredar-hi una mica el calendari d'obres. Estem parlant d'aquell trimestre. I l'altra pregunta, no, si podem començar les obres perquè ja tenim part del finançament i el que ens reservem és el temps prudencial d'aquí a final d'any per signar la millor proposta de finançament. Penseu que també amb la regla d'Ucraïna doncs, els interessos també doncs, hi ha unes altres previsions i el que sí que volem és tancar el finançament aquest any perquè pensem que financerament és més interessant. El español jugó 12 años allí y nunca fue una casa bien acogida del todo. El Barça solo estará uno. ¿Está todo, tanto a nivel de aceptación de los socios como de preparación logística para que no haya problemas de ubicación de todos los socios, ya más o menos preparado? Bueno, mire, es la opción más lógica, el ir a Montjuïc. Y nosotros estamos encantados de ir y además, pues, tenemos la aceptación del ayuntamiento y lo que sí que ya estamos haciendo es la adecuación, estamos haciendo ya una licitación para la adecuación de las obras del estadio, para adecuarlo a las necesidades del Barça para ese momento
Y bien, entendemos que nuestros socios comprenderán perfectamente que ante el proyecto tan importante para la entidad y para la ciudad, el hecho de que el Barça vaya a Montjuïc a jugar una temporada entra dentro de toda la lógica, y además que sigue siendo un proyecto de club y de ciudad, que es la gracia, yo diría, también del Espai Barça, ¿no? Que es un proyecto de Barcelona y del Barça. Buenos días, señora Colau. Aquí. No, aquí. Vale. Sí. Y señor Laporta. Bueno, sé que estamos aquí realmente para hablar de este acuerdo del Espai Barça, pero quería pedirle permiso a la señora Colau también, porque que el Barça funcione bien es importante también para que la ciudad de Barcelona tenga una buena imagen mundial. Claro. Así que, señor presidente, Jan Laporta, el año que viene Lewandowski jugará en el Camp Nou. No. No cal que respongui, president. Jo sóc l'anfitriona i m'he compromès a fer respectar que avui parlarem del que toca, i teniu el Joan Laporta habitualment disponible en l'àmbit que pertoca per respondre altres preguntes, però avui no cal que respongui, que estem pel que estem. Hola, bon dia. Jo vull saber, primer de tot, no m'ha quedat clar quan es tira la tanca perimetral i es podrà gaudir d'aquesta plaça al costat del Camp Nou. Després, l'import de la llicència d'obres, de quan estem parlant, i el trasllat a l'estadi Lluís Companys, si l'Ajuntament preveu algun tipus d'afectació en la mobilitat o com els veïns de l'entorn, a la zona, en què s'està treballant, i quan haurà de portar el Barça per jugar allà a l'Ajuntament, que entenc que és un lloguer. Molt bé, sobre els tempos, no? És el que deia. Estem ara treballant amb aquesta modificació de la llicència complementària, i una vegada tinguem també tota la concreció d'aquesta planificació d'obres, podrem concretar com seguim, no? I per tant, primer camp, després perímetre. I per tant, evidentment, aquesta és la primera qüestió que hem de tancar i acordar i desenvolupar tècnicament. Sobre la qüestió relacionada amb la taxa i amb, bueno, amb la llicència, diguéssim, tenim per una banda les taxes vinculades a la llicència, que són al voltant d'un milió d'euros, i després la taxa vinculada a les obres, que és l'ICIO, no? Que és la taxa oficial que es paga a la ciutat de Barcelona, i són 5 milions més. Per tant, estem parlant de que tota la llicència, doncs, té un cost de 6 milions i poc, concretament. I respecte al tema de Montjuïc, que és evident, portem treballant, ho ha explicat el president, també l'alcaldessa, portem treballant ja mesos des de que es va fer la proposta de poder fer aquesta temporada, doncs, en el mar de Montjuïc, de com hem d'habilitar precisament aquest espai, que és un espai fràgil perquè es tracta d'un parc de la nostra ciutat, amb uns barris al voltant, i per tant estem concretant quines són les necessitats. No arriba el metro, diguéssim, a la porta de l'estadi, per tant això té unes implicacions en clau de mobilitat que no poden impactar negativament ni als veïns ni al propi parc, que és un espai, és un pulmó verd de la nostra ciutat. Per tant, això ho estem treballant i en les properes setmanes també ho acabarem de concretar des d'aquest objectiu de la corresponsabilitat, no? I evidentment de tirar endavant totes aquelles accions que siguin necessàries per garantir el bon funcionament de la ciutat i d'aquell espai en particular cada cop que hi hagi un partit. Hola, bon dia. Víctor Malo, de Culemania. En primer lloc, per l'Ajuntament, els volia preguntar quin cost tindrà el lloguer de l'estadi de Montjuïc pel Barça. No sé si s'ha fixat una xifra que el Barça hagi de pagar per anar a Montjuïc. I en segon lloc, pel president Laporta, si ja tenen feta una previsió d'ingressos del que generarà el nou estadi, no? Si sabrien dir aproximadament quants ingressos de més generarà el club. Actualment són uns 150, 170 per tiqueting, etc. Doncs quina previsió tenen amb el nou estadi? Gràcies. Jo insisteixo, estem acabant de treballar-ho tot amb les propostes també de millora del propi estadi per poder-lo adequar precisament. Per tant, en les properes setmanes us podrem donar més detalls. Sí, nosaltres tenim previstos uns 100 conservadors, uns ingressos addicionals de 200 milions d'euros, que s'afegirien a aquests que deia vostè, que avui per avui tenim, doncs, amb el tema del que és l'estadi, no? El concepte estadi, que diem allà els meetings i els events, l'hospitality, el ticketing, la restauració i tot el que fa referència que és esponsorització, en aquest cas, els title rights, que ja sabeu que vam signar amb Spotify
i això doncs, ja és una partida que tenim calculat de l'ordre del 24% dels title rights, que això doncs, generarà... Doncs, penseu que hem de retornar aquest finançament, no? I hi ha uns ingressos que ens serviran per retornar aquest finançament i aquí pensem doncs, que ja et dic, seran de l'ordre dels 200 milions d'euros addicionals. Què tal? Bon dia, Ramon Salmurri de Catalunya Ràdio. La meva pregunta és pel president Laporta sobre el trasllat a Montjuïc, si han estudiat la possibilitat de posar-hi grades supletòries per mirar de fer créixer la capacitat i si tenen dissenyat quins problemes logístics poden tenir amb els socis i especialment amb els abonats respecte al que seria l'aforament del Camp Nou i com es pot solucionar. Gràcies. Sí, el que estem ja, hem iniciat una licitació en la que s'han presentat tres enginyeries per donar-nos les solucions per adequar l'estadi de Montjuïc a les nostres necessitats, com he dit abans. També el que establirem seran uns procediments d'optimització d'aforaments parcials que quan estiguem a l'estadi la temporada 20, quan tornem a l'estadi hi hagi un aforament parcial, em refereixo a la 24-25, el que tenim pensat és establir una sèrie de procediments i parlem de que serà de manera rotatòria i democràtica, és a dir, no afectarà només els socis que estiguin a les zones on es faci les obres, sinó que es farà rotatori i mirarem d'adaptar la demanda a les localitats disponibles. Què farem quan anem a Montjuïc? També el mateix, suposo que haurem d'entrar també en la proposta de qui vulgui acollir-se a les excedències doncs que ho facin, els socis i socis abonats, però també establirem sistemes d'aquests procediments per optimitzar aforament parcial. Per nosaltres, Montjuïc dona de sí, perquè tindrà una capacitat de l'ordre dels 60.000, i això doncs, pensem que ho podem gestionar bé amb els nostres socis i abonats. I hi havia una altra part de la pregunta, no? Ja està? Val, gràcies. Bona tarda, alcaldessa, bona tarda, president. Marc Núñez, de Jugones i el Chiringuito. Quería preguntarlos sobre estos días. El Barça tiene que presentar sus cuentas para establecer el límite salarial que tendrá para la próxima temporada. Hoy que estamos hablando del Espai Barça, quería saber si esta transformación, estas reformas, supondrán, serán positivas, negativas o no influirán en este caso para el límite salarial. Gracias. No, a ver, el Espai Barça no afecta directamente a los gastos ordinarios del club. No quedan para nada perjudicados la gestión deportiva. En el club ahora, y aquí están ejecutivos, altos ejecutivos de la entidad, estamos muy focalizados en lo que es la activación de las palancas que nos recuperarán la economía del club. En breve tendréis noticias de cuál de las cuatro palancas que estamos contemplando va a ser la primera que vamos a ejecutar. Y eso sí que está más relacionado con lo que es la economía del club. El Espai Barça, ya le digo, tiene una financiación aparte y esta financiación se paga con los ingresos adicionales que genera el propio proyecto. Y no afecta no ponemos ni como garantía el patrimonio de la entidad. Y tampoco afecta a los gastos ordinarios de la entidad ni a la gestión deportiva. Molt bé. Hi ha una última pregunta? O dues? Aquí, el president Laporta, Toni Padilla, del diari Ara. Dues preguntes molt breus. Una és, no m'ha quedat clar si la temporada 2025-26 l'aforament seria del 100%, el nou Espai Barça. I la segona, si es pot saber com està el calendari ara mateix també del nou Palau Blaugrana, Palau de Gel i altres recintes esportius. Gràcies. L'aforament de la 25-26 s'estaran acabant les obres perquè s'estarà culminant les obres i possiblement no serà del 100%, però ja serà superior al 50% que preveiem que tindrà la temporada 24-25. I bé, la resta de l'Espai Barça,
Home, estem treballant perquè la informació que hem tingut de la resta era poca i a més doncs, requereix que doncs, fem un projecte nou perquè, per exemple, referent al nou palau, el que volem és un palau de més de 15.000 espectadors perquè puguem organitzar Finals Four i doncs, determinats concerts i events. I això doncs, estem treballant i en breu també tindreu notícies perquè estem fent el projecte del nou palau i aquí el club estan treballant molt intensament perquè això sigui una realitat el més aviat possible. El que no voldria o que no volem com a junta directiva és esperar-nos al final. O sigui, la idea és, amb el permís també de Barcelona i de l'alcaldessa en un moment determinat, quan presentem el projecte i demanem la llicència pel nou palau, és fer-ho abans. Més que res perquè ara ho veig cada dia a les oficines del club, doncs allà està, hi ha un descampat que està, doncs, s'ha derruït, es va derruir el ministadi i això jo crec que convé tant al Barça com a la ciutat, com als veïns, que es construeixi el més aviat possible el nou palau. És nou palau, palau petit, la pista de gel, l'estació d'autobusos i això també té un pressupost, que ja sabeu que és de 420 milions d'euros, com a màxim. Estem parlant de màxim sempre, perquè a vegades diem unes xifres, estem parlant de màxims i la feina que tindrem doncs, des del club i amb Goldman Sachs i la comissió de seguiment de totes les obres, en fi, intentarem doncs, que aquesta xifra sigui menor. El màxim són 1.500 en total. Una última pregunta. Sí, bon dia, president. Damià López, de RAC1. Li anava a preguntar més o menys sobre una qüestió que ha comentat de passada sobre el tema d'organitzar Final Fours, etc., però referent al Camp Nou. Des de l'any 99 que el Camp Nou no organitza una final de Champions, per exemple, quan el camp estigui acabat, que serà un camp de referència mundial, es planteja organitzar grans esdeveniments, com per exemple una final de Champions, etc.? Ja la vam organitzar en el seu moment i aquella famosa final, jo recordo la del Manchester United i el Bayern de Múnich. El que passa que quan parles de Champions l'únic que em ve al cap és que ens hem de classificar aquest any i els últims 5 partits que queden treballar per classificar-nos per la Champions. Ja estaríem? Perfecte, doncs moltes gràcies.